El curs 2010-2011 ha estat el curs de la consolidació de molts projectes que havíem engegat i que tenien un llarg recorregut. Aquest any s'ha pogut veure, han pogut començar a veure els resultats de l'aplicació d'aquests projectes. Potser el més significatiu, el que tinc més en el cap, és el desplegament del nou campus virtual, que aquest any, a part de que el campus virtual està funcionant ja fa un temps, han pogut veure el seu potencial en el moment de desplegar el campus mòbils, per dispositius mòbils. Aquí hem pogut veure que realment la construcció, l'arquitectura que vàrem dissenyar i vàrem implementar ens ha permès de fer això d'una forma molt ràpida, molt suau i molt eficaç. Per consegüent, si és una paraula per definir aquest curs, és consolidació. Aquest any s'ha fet la migració de la base de dades. La base de dades és el pal de paller dels sistemes d'informació de la UOC. És un projecte molt complex, molt delicat, molt complicat, i s'ha fet mantenint tot funcionant. Un projecte que involucra pràcticament totes les àrees de la casa i que és clau és l'estudi de la UOC i que té per objectiu facilitar la informació, la navegació i tot el que fem en els estudiants i possibles estudiants d'una manera molt fàcil, navegable. Potser el més important és destacar que hem seguit treballant en aquell objectiu que tenim, que és convertir l'experiència d'estudiar la UOC en una experiència agradable. Per aquest curs, sense cap gènere de dubtes, el projecte estrella és el projecte UOC Apps, que és fer aplicacions i és posar-les a disposició de tothom a través d'un aparador de la web. I no oblidar que un elevat percentatge de la nostra feina és mantenir les coses funcionant. I això ho seguim fent. És a dir,